Retrocedim fins l'any 2017 per connectar amb el moment en què vam idear l'anterior marc estratègic. Ens trobàvem en un moment on ja visualitzàvem alguns dels canvis, però poc ens pensàvem que una pandèmia mundial ens posaria a prova a tots els nivells. Destaquem la creació de 3 nous centres de recursos al territori, a Guissona, Agramunt i Verdú, que ens han obert a noves oportunitats per les persones i, sobretot, sent partíceps de la comunitat. Hem obert també nous serveis per les persones i les seves famílies, iniciant la gestió del servei d'atenció domiciliària, dirigit especialment al col·lectiu de gent gran. També iniciem la gestió dels serveis de productes de suport a la Segarra i l'Urgell i obrint una antena a Agramunt, del Centre de Desenvolupament Infantil i Atenció Precoç, el CDIAP. Finalment, la concepció i construcció de l'equipament comunitari La Bassa, que oferirà nous serveis per l'envelliment actiu a la Vall del Corb. Hem impulsat un nou model de llar residència que fomenta la vida independent a través de la creació d'una petita llar de 7 persones que ha estat tot un èxit. També una aposta ferma per l'adquisició i oferta de pisos de lloguer social per a persones amb discapacitat o situació de vulnerabilitat. Finalment, hem consolidat el model d'atenció a la persona a través de la figura dels facilitadors, empoderant a les persones perquè prenguin les seves pròpies decisions i acompanyant-los a fer realitat els seus projectes de vida. El Servei de Formació i Inserció Enfoc ha obert 3 punts d'orientació i inserció laboral a Cervera, Agramunt i Bellpuig per apropar el servei a les persones que busquen formació o feina. Hem multiplicat per 4 la nostra presència a les xarxes des d'on comuniquem les nostres accions i fem sensibilització i incidència política. Hem fomentat l'autonomia i la formació de les persones amb discapacitat com a voluntàries d'entitats del territori. Seguim treballant amb la mirada posada a Europa, rebent i enviant joves voluntaris que s'impliquen en el nostre territori a través del programa Erasmus+, del qual formem part des de fa més de 20 anys. La implantació d'una nova eina, el programa Més Integra, per millorar el seguiment de les persones i la coordinació entre els equips. També la millora dels processos adquirint els certificats ISO. Hem promogut l'emprenedoria social, oferint xerrades i visites a entitats, centres educatius i projectes de l'economia social, explicant el nostre model i intercanviant i compartint recursos. Com a model d'organització cal destacar la creació de 3 noves entitats jurídiques que partien de l'associació ALBA, com és Qualia, Alba Jussà i l'empresa d'inserció ALBA. Celebrem la creació de llocs de treball per a persones en situació de vulnerabilitat. L'entitat ha pogut mantenir l'equilibri pressupostari i garantir la seva sostenibilitat econòmica gràcies a enfortir les activitats del CET, aguantant el gran impacte negatiu que va suposar la pandèmia. ALBA ha comptat amb el suport d'empreses i ciutadania que han recolzat a partir de projectes de valor o a través de crides de captació de fons diferents projectes en benefici de les persones amb discapacitat. S'ha creat un grup de 27 referents d'ètica que han estat treballant l'elaboració d'un codi ètic de bones pràctiques i bon govern que ha comptat amb la participació dels professionals, les famílies i les persones ateses. S'ha reactivat el grup de reflexió ètica, l'ERES, del grup ALBA, format per 10 professionals que debaten i intenten trobar respostes a conflictes ètics del dia a dia gràcies a l'acompanyament de l'Ester Busquets, una experta en la matèria. La preocupació del nostre impacte en el planeta també ens ha portat a impulsar un pla de transició energètica amb la instal·lació de plaques solars, l'adquisició de cotxes elèctrics o la gestió del reciclatge de residus. A l'associació ALBA tenim clar que cada acció compta i que per molt petita que sigui, pot tenir un impacte gegant per a les persones. Ara, més que mai, tots som motor de canvi i transformem per avançar.